Ja estem. Bueno, és una taronja matxenca, li diem matxenca perquè ha nascut en el mes de maig, i és una taronja que simplement és de flor més atrasada. Ha nascut de flor atrasada. Com veieu, la flor n'hi ha a tots els nivells. Flor que ja està esclatar, flor que no està esclatar però que està a punt d'esclatar, i altra que encara tardarà potser 2 setmanes a esclatar. Entonces, això vol dir que aquestes taronges, que encara tardarà 2 setmanes a esclatar o un mes, seran les que trauran aquest tipus de fruta. Aquest tipus de fruta que té menys caldo, més pell, més corfo i, per tant, dins el paladar tindrà més estopa, te deixaran més estopa. Això se diu una taronja matxenca o repom o flor atrasada. I què faries per a tallar realment el tall? Com es tallaria la taronja? Com fas La forma de tallar-la. Mira. La forma de tallar-la és arrasant, ficant la liqueta el més ras possible, de tal manera que quede ras, que això no se punxe. Perquè si no tinc el cuidado, tornem així, perquè si no tinc el cuidado de tallar-ho bé, podria ser aixina, quan s'ajuntaran en el frutero en casa o en la bolsa que les tinguem o en la caixa o el que siga, el que fan és penetrar-se, se punxen. Per tant, una d'elles se podrirà. Si ho vols veure de més a prop, mira, capta-ho. Ara, això s'ha produït per la força de les dues frutes i li ha ocasionat eixa ferida, que per ahir pot podrir perfectament. Molt bé, Paco, és un artista.